Chiques, pareu, he de contar-vos una cosa. Ai, mare, conta'ns, què has fet ara? Res, que m'he enamorat, però tinc un problema. Què? Que no es fa ayer. Llavors, si no es fa ayer, tu creus que t'acompanyaran els passacarrers? I a missa? Aniré tu a agarrar a missa el dia de nou? Perquè tu ja saps que ella i jo, perquè me'n fugiré. Ja, a missa em dóna igual, però deixeu-me contar-vos. I diu en Miquel, és molt bon xic i viu ací, al centre de Gandia, al Prat. En sèrio, al Prat? Sí. Bé, val, no es fa ayer. No passa res, anem a buscar una solució. De segur que en aquest món en algun lloc ha d'encaixar. Ja, però ja saps que entrar en este món és molt difícil. Sí, ja ho sé, però ell és molt obert, molt simpàtic. No crec que tinga cap problema. Llavors, en quin càrrec el veus? Bé, com ja vos he dit, és molt divertit. Jo crec que podria tindre prou destresa en, per exemple, l'informatiu faller. Ei, Miquel, què fas així? Ei, no havien quedat per gravar l'informatiu faller? A més, on estan les càmeres? Tindran que vindre a maquillar-me també, no? Per aquí es cau a pot en la televisió. Miquel, perdona que et diga, però l'informatiu és en ràdio i precisament no és en esta ràdio. En realitat, pense que hi ha un altre càrrec molt millor per a ell. Ai, si estàs pensant el mateix que jo, recordo que ha de vindre tots els caps de setmana, diumenges i tot. I fer-ho molt bé, eh? Crec que ho tinc. Ahí té raó, Mercè. Ha de ser molt tranquil i molt pacient. Tu ja saps com són els xiquets i les xiquetes d'esta falla. Jo el clavaria el truc. Mira, no ho havia pensat. A ell li agrada molt jugar i guanyar. Es va ser més diumenges jugant a furor i a xocs de taula. Truque. Buic. I retruque i presente. Trio de quatres, trio de dosos i trio de uns. 51. No és mala idea, però ja sabeu que així sempre estan jugant els mateixos i és superdifícil entrar a l'equip de truc. I tens tota la raó. I pensa jo, tampoc és mala opció fer-lo delega de cavalcada. Sí? I sabent com eres tu, de segur que t'has fixat en un xic ben creatiu. Ja estaria. Això serà la nostra comparsa. I no havíeu pensat en la delegació del llibret? Mira, bona idea. És un xic molt cool, li agrada escriure en prosa, en vers i fer moltes rimes. Ens vindria molt bé per a la nova delegació. Així ens dona un toc nou. Pau, vingau. Tots a la veu, germans, vingau. I en el taller, en el camp remoregen cantis d'amor, himnes de pau, oh yeah! Ai, xiques, moltes gràcies. M'heu servit de molta ajuda per a aquesta elecció. Espero que d'ací un ratet, quan vinga, estigueu amb mi per a donar-li la notícia. Clar que sí, dona, això faltava. Calla, tu per això. Que sí que vull ser faller. Mira com m'he disfressat. Primera, els fallers no es disfressen. I segona, ara la que no ho té clar sóc jo. Sembles un ninot.